Bé, ja ho sabeu, el mes d'abril hi haurà la gran final a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, on els millors equips de 23 demarcacions diferents de 23 universitats debatran sobre aquesta qüestió i sortiran els millors escollits, els millors oradors de l'equip de Catalunya. I a hores d'ara ja sabem que en aquesta gran final que hi haurà a l'abril a la Rovira i Virgili, un equip dels centenars i 5 estudiants dels 5.000 que es presenten en aquest concurs serà de l'Escorial de Vic. Així que enhorabona per endavant perquè ho fareu bé. Deixem-me que us torni a presentar els membres del jurat. La Maria Àngels Crusellas, ja us ho he comentat abans, professor d'enginyeria, doctor en biologia, en Josep Borgalla, que exercirà cap de jurat, historiador, polític, doctor en història, professor de la universitat, la Meritxell Borràs, exconsellera de la Generalitat, represaliada per l'octubre. Per cert, sense la tecnologia, no sé si haguéssim vingut al cens universal, no sé si haguéssim pogut votar l'1 d'octubre, no sé si haguéssim votat. Ara... La discussió de si això ens aporta felicitat o no és sempre debat, però no per mi sinó per vosaltres, per tant allà queda. Jo no hi havia. Per tant, ho fareu molt bé vosaltres. Com que ja us heu posat d'acord i ja sabeu qui va a favor i qui en contra, doncs podeu començar. Necessitaríem que el govern reclama que ens doni el nom molt equipat. Els noms de cada un dels participants. Perquè ens puguem identificar i controlar. Aquest debat serà gravat i després es veurà a les xarxes. Per això us vam demanar l'utilització d'imatges, per les imatges. Laura Tiller. Com a taula de jurat, recordar-vos que sigueu colors amb el concurs dels temps, que recordeu la part de refutacions, aquell període final en el qual no es poden fer preguntes, per tant intenteu complir al màxim amb els requisits establerts. I recordar-vos, recordo que es plantejava ara que quan s'omplia el faristol el micro presentava aquest debat i per tant ja no està ben sonoritzada la vostra intervenció. Molt bé, sort i endavant. Benvolguts membres del jurat, participants i públic, gràcies per ser avui aquí participant en el debat. Som 5 alumnes de l'Escola Escorial de Vic i venim a defensar que la tecnologia sí que ens augmenta la felicitat. Abans de començar, però, volem aclarir un tema. La tecnologia no ens fa feliços. Tot i així, és indubtable que ens fa més feliços. Ara sí, començant, segons un estudi del BCS, el British Computer Society, una institució i col·legi professional del Regne Unit, l'ús freqüent de la tecnologia ens fa més feliços. L'estudi defensa que el fet d'usar més freqüentment aquestes xarxes i estar connectats a internet ens proporciona un estat de benestar pel fet d'estar més comunicats i connectats. A més, Happify, una pàgina web que es dedica a ajudar persones a construir habilitats per la felicitat a partir de jocs basats en la tecnologia i en la ciència, va fer la següent infografia que veiem aquí. El 90% dels usuaris van dir que internet els ha anat bé personalment. Un 67% va dir que el fet de mantenir una relació en línia havia reforçat generalment aquestes relacions. I un 56% van dir que havien vist un grup en línia que ajudava una altra persona a sentir-se millor amb si mateixa. Per tant, i pel que estem veient de moment, la tecnologia afirmativament ens augmenta la nostra felicitat. Tot i així, encara no hem definit el concepte felicitat. Segons el DIEC, el Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, la felicitat és l'estat d'ànim plenament satisfet.
El problema que tenim com a humans és que no podem arribar a aquest estat, sinó només a una felicitat raonable. És a dir, estar content amb un mateix al veure que el projecte personal de vida va bé. A més, la felicitat es pot mesurar, no? O almenys això és el que creuen les Nacions Unides. Per això van crear l'Índex Global de Felicitat, un índex, com veieu aquí, que calcula la felicitat a partir de, per exemple, la generositat, l'ajuda social, la percepció de la corrupció. Els 3 països més alts en aquest rànquing són Finlàndia, Noruega i Dinamarca, és a dir, 3 països del nord d'Europa on la tecnologia hi és molt present. Aquest resultat, però, no ens és sorprenent, tenint en compte el que ja va dir el filòsof empirista David Hume. Aquest va dir: el progrés social i desenvolupament econòmic, que en gran part són influenciats per la tecnologia, són l'evolució des d'una barbària fins a una civilització, que tindrà en conseqüència una societat més feliç. Parlant ara també de cites, Bill Gates, el creador de l'empresa de software Microsoft, va dir: l'avenç de la tecnologia es basa en fer-la cada vegada millor, de manera que ni ens n'hi adonem i formi part del nostre dia a dia. Efectivament, la tecnologia forma part del nostre dia a dia i és present en pràcticament tots els àmbits de la nostra vida. Podríem definir tecnologia com l'aplicació pràctica, cultural i creativa d'una sèrie de coneixements de què disposa una societat. En altres paraules, la tecnologia no només és, per exemple, mòbils, ordinadors o iPads, sinó que una escombra, una forquilla o una roda també ho serien. Mirem aquesta imatge. S'hi veuen una roda de pedra i un telèfon. Les dues coses són, en definitiva, el mateix, és a dir, tecnologia. Vam realitzar també una enquesta als alumnes de la nostra escola i altres coneguts que teníem per la comarca d'Osona, on els hi vam preguntar què entenien pel concepte de tecnologia. Tal i com esperàvem, la gran majoria dels enquestats van respondre que la tecnologia era, per exemple, telèfons, ordinadors i iPads. Fins i tot, alguns van dir que la tecnologia era un concepte nou i propi del segle XXI, mentre que només una minoria van dir que era, per exemple, objectes que ens fan la vida més fàcil. El que volem dir amb això és que, a diferència de la creença popular, el concepte de tecnologia no és nou, sinó que ha existit des de sempre i, conseqüentment, ha condicionat les nostres vides en gran manera. Després d'aquest seguit d'arguments que més endavant ampliarem i desenvoluparem al torn de refutacions, podem afirmar que la tecnologia, encara que no ens faci feliços per si mateixa, sí que ens aporta a un estat de major felicitat. Moltes gràcies. Benvolguts membres del jurat, participants, companys i públic. Gràcies per ser avui aquí i compartir part del seu temps amb nosaltres. Em dic Maisut i juntament amb en Marc, la Maria, en Biel i en Pau formo part de l'equip de quart d'ESO del Col·legi Badruna Escorial de Lleida. La tecnologia augmenta la felicitat. Nosaltres creiem que no i avui venim a demostrar-vos el perquè. No us heu trobat mai que si un dia oblideu el mòbil a casa, noteu un cert neguit? És veritat que la tecnologia va ser creada per ajudar les persones, però també és veritat que n'estem fent un gran abús. Ens estem creant necessitats que abans no teníem. I ara explicarem com les conseqüències d'aquesta dependència afecten tant a la nostra salut física com l'emocional. Començarem explicant dos conceptes claus de la pregunta. El primer de tot, felicitat. Estar amb els amics, amb la família, practicar algun esport, estar ben protegit l'entorn. Quina relaciona tot això amb felicitat? Segons el Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, la felicitat és l'estat de plena satisfacció. I si ho completem amb la definició de la Reial Acadèmia Espanyola, quan parlem de satisfacció ens referim tant a la física com a l'espiritual. Així doncs, vosaltres creieu que sou feliços? Un estudi publicat el dia 11 de gener de 2015 per La Vanguardia, que es titulava Sobre la felicitat, s'explicaven els resultats d'una enquesta feta a 64.000 persones de 65 països diferents.
Una dada que ens crida l'atenció és que Europa, país amb més accés a la tecnologia, és considerat un dels més infeliços, mentre que l'Àfrica, país amb menys accés a la tecnologia, es considera el més feliç, ja que un 83% dels seus habitants diuen ser-ho. I si ara enfoquem la pregunta des de diferents punts de vista? El d'un filòsof, un president, un doctor, la ONU, per exemple. Aristòtil, filòsof de l'antiga Grècia, defensava que la veritable felicitat consisteix en fer el bé, on s'explica amb detall el tractat Ètica. També ens deixava molt clar que no podem saber què és la felicitat sense conèixer la infelicitat, aspecte que aprofundirem més endavant. Thomas Jefferson, tercer president dels Estats Units, esmentava que no són ni les riqueses ni l'esplendor, sinó el treball quotidià i la tranquil·litat el que ens proporciona la felicitat. Altres persones que s'han dedicat a investigar la fórmula de la felicitat ens diuen, com per exemple el diu Jan Anguito, doctor, enginyer, acupuntor i terapeuta reconegut, que la clau del benestar es troba en veure clarament que l'amor i la felicitat són la mateixa força viatjant en direccions contràries. L'amor que expressem es reflecteix en allò que estimem i torna a nosaltres en forma de felicitat. Ni el poder, ni els diners, ni la fama aporten felicitats per si sol. Pots ser ric i tenir èxit professional, o pots tenir una vida més modesta, i en qualsevol dels dos casos pots ser feliç o no. La felicitat depèn única i exclusivament de l'amor que expresses en cada moment. També és veritat que si no has de patir pels diners, és molt més fàcil estimar. Sabíeu que el 20 de març és el Dia Internacional de la Felicitat? La ONU va emetre un missatge per aquesta ocasió i ens explicava que un dels seus objectius principals és que tota família sigui feliç. Ens citava la pau, on el desenvolupament de la tecnologia de les armes no hi ajudaria, els drets humans, un desenvolupament sostenible i donava gràcies a tot allò que ens fa feliç. El segon concepte clau és la tecnologia. Segons la Reial Acadèmia Espanyola, la tecnologia és un conjunt de teories i tècniques que permeten l'aprofitament pràctic del coneixement científic. Una taula ho és, la roba, un llapis, les sabates. És veritat, però, que en aquest cas ensenyarem bàsicament a les noves tecnologies, ja que és un tema de molta repercussió avui en dia. Tot i això, moltes de les explicacions que esperem es poden aplicar a la tecnologia no informàtica, a la tradicional. I ara, creieu que la tecnologia augmenta la felicitat? Un estudi publicat el gener del 2018 per la revista Emotion afirmava que els adolescents que passen més estona del seu temps lliure davant del mòbil són bastant més infeliços que els que gasten aquest temps practicant algun esport o llegint un llibre. Ara bé, també cal dir que aquesta investigació ens informava que l'abstinència total de la pantalla tampoc convida a la felicitat. Per tant, la utilitat que actualment estem donant a la tecnologia demostra que un abús pot crear dependència i malestar social. Respecte al malestar social, parlarem de les xarxes socials i del ciberbullying. Però tot això ja ho aprofundirà el meu company Marc. Amb tot el que hem dit ara, d'aquí uns moments aprofundirem i continuarem demostrant el per què la tecnologia no augmenta la felicitat. Entrarem en nous arguments i repassarem els que ja hem dit, aprofundint-los clarament. Bé, doncs, gràcies i d'aquí uns moments continuem. Benvolguts membres del jurat, públic i participants. Tinc una pregunta per a tots. La tecnologia ens fa més feliços? Ens augmenta la felicitat o només ens la disminueix? Bé, doncs, durant el període de temps de preparació del debat, hem tingut l'oportunitat de comprovar per a nosaltres mateixos que la tecnologia sí ens fa més feliços. A partir d'investigar i qüestionar, hem obtingut diversos arguments per justificar aquesta veritat. Primer de tot, per demostrar que la tecnologia sí ens fa més feliços, primer ens hem de fixar en aquells casos on la tecnologia ha estat la clau de la felicitat d'una o més persones. Com afirma Anna Akbari, professora i investigadora del Departament de Mitjans, Cultura i Investigació de la New York University, la tecnologia és un component més que viable en assolir la felicitat. Ens en posa un exemple. Entre el 20 i el 30% de les parelles nord-americanes es coneixen en línia. Fet que, segons Akbari, va més enllà de reconèixer les potencialitats romàntiques que ens donen les xarxes per donar-nos evidències de que llocs com Sonar o How About We fan que qualsevol estrany sigui un potencial amic.
La tecnologia ens ajuda a identificar oportunitats per a la felicitat i satisfacció que d'una altra manera quedarien a mans de la casualitat, afirma. Sisplau. Tinc un dubte respecte al que has dit abans, que a Amèrica la majoria de gent es coneix així per les xarxes socials, però, per exemple, i la gent, els assetjadors que s'amaguen darrere una identitat falsa? Justament anava a aquest punt ara mateix. Akbari afirma que identificar persones amb qui ens agradaria relacionar-nos o, per exemple, registrar esdeveniments importants a la nostra vida són només alguns dels beneficis i afirma, responent a la teva pregunta, que la qüestió es troba, segons Akbari, en saber com utilitzar-los. És cert que també podries mencionar, per exemple, que el fet de ser potser que la tecnologia genera antisocialitat o potser guerres arribaria al mateix punt, potser, en què no és culpa de la tecnologia, sinó de l'ús que en fem els humans. Ja que la tecnologia és un camí, nosaltres hem de saber com caminar-lo. És cert, les relacions també es troben fora de la pantalla. Sisplau. Sí que... això que estàs dient, o sigui, que no és problema de la tecnologia, és problema de la persona que la fa servir, no? Però clar, la tecnologia ens ha donat un camí molt més ràpid a aconseguir aquesta cosa dolenta que pots fer. És cert, però si ho pensem, el bullying existia igualment, l'únic és que ha canviat la manera de fer-ho. També és veritat, és cert, un moment sisplau, ho fa que sigui un pèl més ràpid i potser més eficaç, però si preguntéssim a qualsevol dels creadors d'aquestes webs, segur que no voldríem mai que el destí del seu programa, dient-ho així, fos que es fessin aquestes accions. No només trobem la felicitat a través de les relacions a l'amor, sinó que, per exemple, un sentiment equiparable seria el de recuperar alguna cosa que pensàvem que havíem perdut. No parlo del rellotge que et va regalar l'avi que havies perdut, sinó el fet de recuperar una habilitat que havies donat per perduda per sempre degut a un esdeveniment malfortuït. Posem l'exemple de Tibalt. Tibalt era un home que va caure de 15 metres d'alçada partint-se literalment l'espinada i va quedar tetraplègic. Ell però no es va desanimar i la vida li va donar una segona oportunitat. Va ser acceptat en un estudi clínic on el seu objectiu era transformar les zones cerebrals en senyals per moure un esquelet extern. Els resultats són molt bons. Ens fixarem en un exemple més comú, però, per exemple, el de la cadira de rodes, que també és tecnologia igual d'accessible i ha tornat una mobilitat bona i eficaç a aquella gent que potser no pot assolir o no té tanta sort com Tibalt de ser acceptat en un estudi. Bé, doncs, ara amb aquests arguments hem pogut comprovar per nosaltres mateixos que la tecnologia sí ens fa més feliços. Però encara queden arguments per debatre, però aquests queden per la segona part. Moltes gràcies. Molt bon dia a tots i a totes. Permeteu-me començar amb un exemple molt clar. I per això necessitaré això. Per què hi ha aquest símbol aquí? Doncs perquè si no hi fos, segurament molts de nosaltres estaríem utilitzant aquests dispositius electrònics. Per tant, això demostra que tenim una forta addicció a les noves tecnologies. Per això vull afegir, una addicció ens limita la llibertat. I si ens limita la llibertat, no podem ser feliços. També vull esmentar que els nostres companys han utilitzat fonts com Viquipèdia per definir alguns conceptes. I vull remarcar que Viquipèdia no són fonts del tot fiables i que a partir d'aquestes fonts es pot derivar a unes fake news. M'agradaria remarcar que hem utilitzat el DIEC i no la Wikipedia per definir els conceptes que hem utilitzat. Ha sortit una definició de Viquipèdia en el PowerPoint. Bé, seguiré. Vosaltres, durant l'exposició, també heu dit que la tecnologia ens facilita el procés per assolir un objectiu. Doncs bé, nosaltres creiem que el procés és el que et fa feliç, el procés d'assolir alguna cosa. En canvi, si el camí ha sent molt fàcil, no ens porta a una plena satisfacció. Per exemple, abans, el procés de fer foc ens creava un estat de satisfacció molt important. Ara ja no ens aporta res, perquè la satisfacció ens fa sentir útils, i si ens sentim útils, tenim felicitat. Doncs bé, digues. Tot i així, aquesta satisfacció pot ser assolida de moltes maneres diferents amb tecnologia igualment.
sí, però aquesta satisfacció es reduirà perquè ja no has posat totes les teves capacitats en assolir-la i per tant no et sentiràs tan bé. Doncs bé, com diu la filosofia, no sabrem què és la felicitat si mai hem conegut la infelicitat. Perquè quants d'aquí no hem tingut mai un mal dia, però un familiar o un amic o fins i tot la vostra mascota us ha recolzat i us ha fet veure que tampoc n'hi ha per tant i que sempre tens algú al teu costat i que no fa falta estar trist, que estar feliç és tot molt més fàcil. Doncs bé, últimament la gent en busca recolzament en ella, per exemple després d'un mal dia, però cal remarcar que aquest recolzament no ens augmenta la felicitat de la qual havíem parlat abans, sinó que realment només t'omple un buit emocional que podràs tapar interactuant amb una persona i que et recolzi. Encara que la felicitat sigui l'objectiu últim de totes les persones, moltes vegades la gent no sabem com assolir-la. Molts filòsofs, d'entre ells Aristòtil i Schopenhauer, deien que ens crea la felicitat una sèrie de béns possibles, com poden ser riqueses, èxit, poder, bellesa, etc. Però Schopenhauer encara va aprofundir més i va veure que l'accés o la mancança d'aquests et podien portar a un estat d'insatisfacció i frustració amb tu mateix per l'obsessió o necessitat d'obtenir-ne més. I aquest estat, òbviament, no ens aporta la felicitat. Doncs el mateix passa amb la tecnologia. No és bo un abús d'ella, ja que pot derivar a malalties com la ludopatia. Però tampoc és bona la mancança total d'ella, ja que t'aporta una sèrie de comoditats que, tot i que realment no ens augmenti la felicitat de la qual havíem parlat abans, et donen l'oportunitat de tenir més temps per tu i poder-lo invertir fent coses que t'agraden, comunicant amb la gent, etc. Per tant, per arribar a la felicitat hem de trobar un terme mig. I aquesta activitat, la de trobar un terme mig, és la que ens fa ser humans. Ja que necessitem tenir en compte 3 factors molt importants. El primer és saber fins on es pot arribar. El segon és tenir la voluntat de poder-ho assolir. I el tercer és tenir un costum per aconseguir mantenir els 2 factors anteriors. Moltes gràcies. Ara, en aquesta segona part de refutacions, m'agradaria parlar, i el meu equip també, sobre com influeix la tecnologia en nosaltres i què ens provoca. És clar que encara que sigui una sensació passatgera, un aparell com un mòbil o un ordinador ens omplen d'una estranya sensació de plenitud, la mateixa que sentim quan rebem un m'agrada a Instagram o Facebook. És però aquesta recompensa fictícia o real? Aquesta és la pregunta que es planteja la Universitat de Chicago, que va concloure, com a resposta, que l'impuls de rebre un m'agrada és superior al del sexe. A hores d'ara del debat no té gaire sentit sostenir que la tecnologia proporciona una felicitat per se. La felicitat pot arribar, com han dit els de l'equip contrari, per una satisfacció personal o per un nombre de components immaterials que n'omplen un. Sí, sisplau. He vist que has esmentat el de l'Instagram, però també m'agradaria dir que aquesta felicitat que t'aporta un like o un comentari és una felicitat postissa, que al final pot arribar que pots veure que no estàs tenint la felicitat que publiques a les xarxes i això pot arribar a la depressió o al suïcidi, no? D'això del suïcidi parlaré més endavant, però estic d'acord amb tu, però pensem que la felicitat és un concepte més aviat relatiu o subjectiu, de manera que si tu publiques una cosa a Instagram i tu veure que allò rep suport i et fa feliç, de veritat que tindràs una gran satisfacció i per tant seràs feliç. La felicitat és relativa, per tant, és probable que sí que siguem feliços. Llavors, de fet, no és la compra d'aquests aparells la que ens omple, sinó com els utilitzem. La idea bàsica amb la qual ens basem i amb la que també refuto el fet que menciona que la satisfacció que obtenim de la tecnologia no és la mateixa, és que com més connectats estiguem amb el nostre entorn, més feedback positiu rebrem o més connectats estarem amb la gent que estimem i, per tant, més sensacions positives rebrem. A l'haver-hi una connexió emocional positiva, també serem més feliços. Quin paper juga en aquest cas per la tecnologia? Doncs el mateix que el de les trobades o dels bars, però d'una manera virtual, ja que amb les agendes més estretes és molt probable que no tinguem temps per quedar. De fet, un estudi fet el 2008 remarca que la felicitat en les xarxes socials és contagiosa. Responent al que em deia el meu company sobre els suïcidis, aquest curiós principi d'interconnexió online i solidaritat
Es fa més evident o és més determinant en concloure que l'ús de la tecnologia, sempre que sigui de bona fe, ens fa més feliços. Són múltiples els casos on amics, coneguts o fins i tot gent anònima han evitat suïcidis a les xarxes socials. Posem l'exemple de Twitter. Els usuaris de Twitter fins i tot han arribat a crear una pròpia guia per evitar suïcidis al veure tots els casos que hi havia. Per tant, evitar intents de suïcidi pot ser un cas molt general. Per tant, que ens fixarem en casos més concrets o més aviat més comuns, com poden ser el d'un missatge de bon dia o un t'estimo de la persona que estimes. Sisplau. Jo crec, però, que també hauríem de mirar l'altra cara de la moneda, ja que actualment amb un sol clic es pot arribar a mentir sobre la teva persona i arribar a la violació. Pots vulnerar la privacitat d'una persona, pots fer arribar una persona al suïcidi, com has dit tu, i fins i tot es pot fer detonar una bomba. O sigui, que vols dir que és positiu, aquesta capacitat? Estic totalment d'acord, però em reafirmo un altre cop el que deia abans. Depèn de l'ús que en fem. Segur que la gent que ha fet això, segur, si més no els creadors, no volien arribar a aquest destí. Llavors, podem parlar també un moment ràpid sobre que la tecnologia no es fa servir per fer el mal. Per exemple, les ajudes ONG que es reben, o per exemple, el poder estar connectat amb persones llunyanes a qui estimem, és un fet que la tecnologia ens aporta i és innegable. Moltes gràcies. Doncs bé, com havíem ja comentat abans aquests 3 factors que ens augmentaven la felicitat, vull afegir que és tanta la gent que no pot assolir aquests 3 factors que s'ha pogut demostrar a partir de l'article de La Vanguardia que ha demostrat abans la meva companya Mell que una persona del primer món és impossible que s'adapti fàcilment en el tercer món. I una persona del tercer món, que s'ha de dir que és gent que és feliç i que sap com assolir-la, segons diu aquest proverbi nepalí, el secret per obtenir la felicitat està en menjar la meitat, caminar el doble, riure el triple i estimar sense límits. Doncs bé, nosaltres creiem que això es pot relacionar amb un altre tema, i és que la tecnologia ens aïlla de la bellesa del moment. Perquè estic segur que molts de vosaltres, al anar a un lloc turístic o fer un viatge o arribar al cim d'una muntanya, el primer que feu és treure el mòbil i fer una foto. Doncs bé, com demostra un article del diari Ara, només ens queda a la memòria una petita fracció del que vivim. I aquesta petita fracció està formada per records amb una alta càrrega emocional. Digues. Podria ser que la foto es fes utilitzada per rememorar el moment? Sí, és que estava explicant això. Acabo i et responc. Llavors, però si adaptem el nostre cervell a que no fa falta recordar res, que simplement una foto ja ens ho pot gravar a la memòria, ens estem perdent uns instants que possiblement no tornarem a viure. I que si aprofitéssim al màxim, segurament se'ns quedaria igualment gravat a la memòria i podríem haver disfrutat d'aquells instants. Digues. Potser sí, aquesta imatge, per exemple, en un futur ens podria servir per recordar aquest moment i aquest moment ens podria fer feliços al tornar-la a veure. Òbviament, però puc demostrar amb els viatges que he fet o amb els llocs turístics que he estat que la tendència d'ara d'aquesta societat és arribar a un lloc, fer la foto, vinga, següent lloc, fer la foto, i això és visitar una societat per nosaltres, i una ciutat per nosaltres. Per tant, tots sabem que últimament els adolescents i fins i tot alguns adults estan utilitzant cada vegada més les noves tecnologies, des dels seus ordinadors, tablets, telèfons mòbils, etc. També podem entrar a noves plataformes com poden ser Netflix, HBO, Movistar TV, etc. Digues. Tornant a allò de reviure els moments amb la tecnologia, m'agradaria destacar que el corrent filosòfic de l'epistemologia creu que la facultat de coneixement de la memòria, tots els records, els estímuls que rebem són menys intensos que en la realitat. Per tant, en aquest cas, el que tu sents subjectivament en el moment no ho pots reviure amb la mateixa intensitat al cap d'un temps. I amb això llavors la tecnologia permet una precisió més alta. Exacte, però jo el que no estic dient és que una foto no sigui necessària, però arribar a un lloc i fer la foto i marxar, això sí que no, saps? Per tant, ja per acabar, vull afegir un últim argument per demostrar que la tecnologia no ens pot augmentar la felicitat. Voldria afegir una llista de successos catastròfics que han passat per culpa de la tecnologia. El 9 d'agost de 1945, Hiroshima i Nagasaki, 220.000 víctimes mortals. L'11 de setembre del 2001, atemptat a les Torres Bessones, 3.000 víctimes mortals.
L'any 1639, l'Armada Invencible va causar 20.000 víctimes mortals. L'any 1989, els accidents de tràfic a tot el món, 5.940 víctimes mortals. Ja per acabar, entre l'any 1939 i 1945, la Segona Guerra Mundial va causar 60 milions de víctimes mortals. Potser us queda molt lluny tot això, però actualment hi ha drons dissenyats per matar persones. Cotxes autònoms fàcilment hackejables que també poden matar. No podem ignorar el nostre passat i les seves desgràcies i pensar que el futur tecnològic només portarà avantatges. Amb tot això, us demano que us torneu a replantejar el tema del debat. La tecnologia ens augmenta la felicitat? Moltes gràcies per la vostra atenció. Arribem ja al torn de les conclusions. Primer de tot, abans de començar, volem donar les gràcies per poder fer aquest debat aquí a la Universitat de Vic i també donar les gràcies a la Laia i l'Irene que ens han ajudat molt a muntar aquest debat. Iniciant-nos ja amb les conclusions, creiem que han estat molt adequats tant els vostres arguments com els nostres, però tot i així sí que creiem que els nostres han sigut més sòlids i per tant recapitulem. Primer de tot, abans de començar sí que vull posar un exemple i em va molt bé perquè, mira, jo toco el piano, la Laura toca el piano, la Mei, en Pau toca el piano, tu crec que toques el violí, el trombó, uns quants músics. I creieu-me que, per exemple, jo tocant el piano faig bastants concerts, igual que tots ells. I sabeu quina és la cosa més molesta? Que estiguis tocant ben concentrat i de sobte t'interrompi un mòbil. És molt molest. Llavors, ara sí, ja començant, després del que ha dit la meva companya Mei durant la seva introducció, les xarxes socials han causat bastant mal a tota la població i ha fet que pot derivar certes malalties mentals. La tecnologia es va crear per satisfer una necessitat, pel benestar de les persones, però actualment se'n fa un abús i per això no podem defensar que augmenti la felicitat. Tal com ha dit també la meva companya Mei, molta gent depèn del nombre de likes que té i és que això no és el més important. Imagineu-vos també que la vostra parella us deixa per WhatsApp i no cara a cara. Probablement l'odiareu bastant. I és que aquesta cara de la tecnologia no ens augmenta la felicitat. Una altra cosa que cal remarcar també és el ciberbullying. D'acord que el bullying ja ha sigut sempre, sí, però creieu-me que el problema ja no és només cara a cara a l'escola o al lloc de treball, sinó que és en les dues cares, o sigui, a l'escola i quan arribes a casa, a l'ordinador, al mòbil, a les xarxes socials. També cal recalcar, com ha dit en Marc, que molts ciments tecnològics com les armes, les bombes o el material nuclear han fet molt mal, no tan sols a la societat, sinó que també al planeta, i podem afirmar que això ha sigut un dels causants del canvi climàtic. Dit tot això, podem dir que les tecnologies no augmenten la felicitat, i encara que la tecnologia és bona sense un abús, estem d'acord en que no són necessàries per ser més feliços, ja que l'utilitat que actualment li estem donant no és bona. He pensat que podem acabar amb un poema de Joan Salvat Papasseit, poeta català avantguardista que va morir als 30 anys de tuberculosi. Al final de la seva vida, des del llit de malalt està força content, feliç, i valora allò que augmenta la seva felicitat, les petites coses de cada dia i sobretot l'amistat. Ara que estic al llit, malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, potser, i heus aquí el que m'espera. El vi, que de tants dies no he begut, i el pa posat a taula, i l'escudella rossa fumejant. I vosaltres, amics, perquè em vindreu a veure i ens mirarem feliços. Moltes gràcies. Finalment, arribem a les conclusions. Abans de res, vull agrair als membres del jurat, a l'equip contrari i al públic assistent que ens hagin permès fer avui aquest magnífic debat. Cal remarcar, com ja han dit els meus contraris, que s'han presentat molt bons arguments tant a favor com en contra. Però les idees que hem presentat al nostre equip ens continuen semblant més contundents i fermes. Durant el debat hem pogut remarcar i confirmar que la tecnologia no ens fa feliços, però és indubtable que ens n'augmenta aquesta. Només cal observar les dades que han presentat els meus companys per tal d'adonar-se que la tecnologia rep un paper important per augmentar la felicitat de grans col·lectius de gent.
Una de cada 4 parelles nord-americanes es coneix en línia. El 90% d'usuaris d'internet estan satisfets. El 56% els ha ajudat personalment i el 67% han ajudat a refermar relacions entre familiars i amics. En aquest cas, la tecnologia ha suposat un augment tant en l'autoestima com en les relacions socials com en la felicitat. Però hi ha persones que són més necessitades d'aquesta tecnologia. Que un home o una dona no pugui tenir el luxe de caminar per si mateixa vol dir que necessita ajuda. Aquesta ajuda és proporcionada per la tecnologia, en el cas de l'exoesquelet o les cadires de rodes, com ha esmentat el meu company. Amb aquests elements ha ajudat a persones amb dificultats per tal d'intentar portar una vida normal, un feix d'esperances per tal de complir somnis i expectatives. En els últims temps, l'augment de la presència de la tecnologia en la societat ha anat agafant la força errònia idea que la tecnologia no és tan bona com es pensava. Podem sentir notícies negatives a la ràdio, als mitjans telecomunicatius, opinions de la gent gran. Són moltes les crítiques immesurades que rep la tecnologia, però hem de parar-nos a pensar què implica el terme tecnologia. Molts només critiquen l'ús desmesurat dels mòbils per part dels joves, però no tenen en compte tot el que engloba la tecnologia. Cal educar-ne el seu ús, però no podem assegurar que estaríem millor sense ella, ja que des del seu inici l'única finalitat ha estat facilitar la vida a l'home. La tecnologia és tot el que ens envolta. Avui en dia és pràcticament impossible creure que en podíem prescindir-ne d'ella. Poder reservar hotels sense haver d'anar a una agència, poder parlar amb un amic que està a l'altra punta del món, etc. Independentment de l'ús que li fem, és irrefutablement que ens produeix més felicitat. Cadascú a la seva manera, però la tecnologia sí que ens fa més feliços. No podries viure sense ella. Benvingut a la vida 2.0. Moltes gràcies.